Diumenge passat va tenir lloc una nova jornada de neteja del fons marí, en aquesta ocasió organitzada per el Club Bahia de Roses, el segon moll a la platja dels Palangrers, que va finalitzar amb l'extracció de 1.000 quilos de brossa, entre ells una vintena de pneumàtics i un contenidor. En inspeccions realitzades anteriorment s'havia detectat que el fons marí del segon moll i de la platja dels Palangrers acumulava residus que requerien mitjans tipus grua per la seva extracció. El passat diumenge el Club Bahia de Roses va posar fil a l'agulla i va organitzar una acció de neteja, que va comptar amb la col·laboració del Port de Roses, l'Ajuntament i la Cofradia de Pescadors. El Port de Roses va aportar mitjans humans, mentre que la Cofradia de Pescadors va facilitar una embarcació amb grua per extreure els materials més voluminosos. Les tasques realitzades van permetre retirar una vintena de pneumàtics i un contenidor vell. Tot i aquesta important retirada, es va detectar gran quantitat de residus, sobretot ampolles de vidre i llaunes, que s'espera poder extreure en properes neteges. Paral·lelament, també es va fer una neteja per terra, a les roques del segon moll.